La violència física és més fàcil de detectar en un company, no? Perquè tu veus que ve, no? Que, o a nivell sanitari, no? Els metges a la seva consulta poden veure una sèrie de lesions que són compatibles amb algun tipus d'agressió, però la violència més psicològica, emocional, sostinguda, potser ens pot passar desapercebuda. Jo crec que potser la pregunta més que de com podem detectar la violència masclista en les nostres companyes és per què no creem un espai segur on tothom, no? Podem dir, mira, aquí a la feina m'està passant això i tinc la suficient confiança i em creuran i m'acompanyaran i no em jutjaran si jo explico tot el que m'està passant. El meu perfil és com una psicòloga que especialista en temes de violència masclista, doncs que podem, sense fer tractament, perquè realment no fem això, no fem un tractament psicològic, sinó fer un espai on la dona pugui sentir-se escoltada, reconeguda, doncs, no? Una figura més perquè les dones se sentin acompanyades per la institució i perquè el tema del suport no només personal o familiar per les dones, sinó que la teva feina, no? La teva institució es reconegui i li doni valor a això, doncs és primordial. La violència masclista en l'entorn laboral és molt freqüent i ara s'està posant més, no? El fil a l'agulla i s'estan veient des del tema de, que us parlàvem abans, no? De la bretxa salarial, l'assetjament sexual, són coses que s'estan cada vegada visibilitzant més. Que parli amb nosaltres. Si té dubtes de que potser estic en una situació de violència, no estic, què puc fer, perdré la feina, estic temporal, quins drets tinc, tot això les companyes de la secció d'igualtat podran assessorar-la superbé i no implica res. No cal que hagi denunciar, no cal que hagi agressions físiques, només que una dona se senti com víctima de violència masclista i s'adreci a l'agent, no? A l'agent d'igualtat, a la seva direcció de recursos humans i demani aquest suport, és per això, no? Per donar-li aquest suport, no hi ha cap requisit.